Fills, l'amor em porta a vosaltres. L'amor que desitjo ensenyar-vos també a vosaltres. L'amor veritable. L'amor que el meu fill us ha mostrat quan va morir a la creu per amor envers vosaltres. L'amor que sempre està disposat a perdonar i demanar perdó. Com n'és de gran el vostre amor? El meu cor matern està trist tot buscant l'amor en els vostres cors. No esteu disposats a sotmetre per amor la vostra voluntat a la voluntat de Déu. No em podeu ajudar a fer que aquells que no han conegut l'amor de Déu el coneguin, perquè no teniu el veritable amor. Consagreu-me els vostres cors i jo us guiaré. Us ensenyaré a perdonar, a estimar l'enemic i a viure segons el meu fill. No tingueu por per vosaltres mateixos. El meu fill no oblida en les dificultats aquells que estimen. Jo estaré amb vosaltres. Imploraré al Pare Celestial que us il·lumini amb la llum de la veritat eterna i de l'amor. Pregueu pels vostres pastors, perquè a través del vostre dejuni i pregària us puguin guiar en l'amor. Us en dono gràcies. Doncs jo intentaré explicar alguna cosa sobre aquest missatge que ens parla, està centrat en l'amor i centrat també en la creu de Jesús, com diu el missatge, no? L'amor del meu fill us va mostrar, que us va mostrar quan va morir a la creu. Missatge que escoltem i predico amb tremolor, perquè és veritat que és un missatge doncs fort, que ens invita a preguntar-nos, no? Com ens diu la mare, on estem, no? En quin grau d'estimació doncs estem, si realment estem avançant en l'amor, si som habitats per l'amor verdader o no, per l'amor. La paraula amor és una paraula que està molt desgastada, no? Que s'utilitza de moltes diverses maneres, de vegades d'una manera molt vana, també, no? Però la Mare de Déu ens parla del verdader amor que hem de descobrir en Jesús, en la creu, concretament, en la seva passió. Aquest missatge ens va molt bé per això, per començar la Quaresma. El dimecres ja comencem el dimecres de Cendra, i després en parlaré una mica més de com viu el missatge al llarg de la Quaresma, però és una invitació, certament, no? A començar ja. Vosaltres teniu la sort, perquè no tindreu 40 dies de Quaresma, tindreu 43, eh? Ja he començat avui, ja he començat. Tindreu 3 més que els altres, la qual us avantatja bastant, no? Jo, els que heu estat a Medjugorje, i que sou bastants de vosaltres, doncs sabeu que hi ha dues muntanyetes, no? Hi ha el santuari, no? I hi ha dues muntanyetes, el Podbro, muntanya de les aparicions, i després el Kritschewar, que és la muntanya més alta, que és on hi ha la creu. I és la muntanya de la creu, la muntanya del Via Crucis, on realment molta gent, al pujar aquesta muntanya en pregària, doncs fa una experiència decisiva a la seva vida. Tot unint-se als sofriments de Jesús, experimenta moltes vegades el perdó, experimenta moltes vegades l'alliberament dels seus pecats, de les seves addiccions, experimenta el dolor pels seus pecats i alhora també doncs, pot experimentar el gran desig d'imitar Jesús en les coses a través d'un amor més gran, més
començar una nova vida, no? Noves forces, portant la creu de cada dia. És, podríem dir, una muntanya màgica, no? Perquè canvia els cors. I la Mare de Déu, doncs, ens anima a viure aquesta muntanya i sobretot quan arribem a la creu, doncs, de passar estona davant la creu, davant unint-nos a la creu de Jesús. Fixeu-vos que això ja diu molt sobre l'espiritualitat de Medjugorje, no? Aquesta muntanya per si sola ja parla. Perquè no es va a Medjugorje, doncs, per veure fenòmens estranys, no? El sol, el que sigui, no? Sinó sobretot per fer un encontre amb el Senyor i la creu en l'espiritualitat cristiana, en els evangelis, en la vida de Jesús, doncs és un pas necessari, és un pas pel qual tots hem de passar per entrar a la vida. I Maria ens vol ensenyar i ens vol ajudar en aquest camí de l'amor a aprendre a estimar. Si moltes vegades diem que Medjugorje és una escola de santedat, una escola de pregària, aquest dematí ho dèiem, doncs també amb la mateixa intensitat Medjugorje és també, i la Mare de Déu fa, una escola d'amor, una escola d'estimació. I molts missatges ens ajuden i ens animen a estimar, no? No sé, aquí tinc alguns que he recollit, no? Diu, amb amor us podeu superar qualsevol pecat i dificultat que sobrevingui, no? Són missatges que la Mare de Déu ha anat dient el 86, no? 10 del 7. Un altre, doncs, diu, desitjo invitar-vos a créixer en l'amor. Diu, us invito a estimar el pròxim, no? Sobretot el qui us fa mal. Amb amor podreu fer allò que us sembla impossible. I el mateix missatge que avui estem comentant, doncs parla d'estimar, de perdonar, d'estimar l'enemic, de viure com Jesús. És a dir, que són missatges que no tenen ambigüitat sobre la vida cristiana, no? Van al cor de l'espiritualitat cristiana, de la creu i de la Pasqua també, no? Diu, altre missatge, pregueu per poder acceptar l'enfermetat i el sofriment amb amor, no? Entrar en el misteri de la creu, entrar en aquest misteri d'amor que Jesús, doncs, ha patit per nosaltres. I això són missatges, però moltes vegades també la Mare de Déu ens ha dit concretament que ens posem davant de la creu, que preguem davant de la creu. I els mateixos divendres ja sabeu que no es fa adoració eucarística, sinó que es prega davant la creu, no? I allà davant la creu, doncs, experimentem l'amor de Jesús, experimentem la força també del sofriment, del pecat, del pes, de tot això, i la força de l'amor de Jesús que ens ve a alliberar i ajudar en aquest camí. És el tema de la passió del Senyor, per això deia que és un tema molt quaresmal que ens introdueix en la quaresma, no? L'altre dia, sabeu que jo a vegades, un dia a la setmana col·laboro al seminari de Terrassa i va venir un bisbe de Brasil a fer una visita al seminari i va visitar altres seminaris d'Espanya i els feministes li van preguntar l'últim dia que què era el més important en la formació dels seminaristes. I ell va dir formar-los en la vivència de la creu. Que és una resposta que en primer moment pot sobtar, no? Perquè podríem esperar moltes respostes, no? Però formar-los en la vivència de la creu. I és veritat que en l'ordenació sacerdotal es diu una frase que l'altre dia vaig tornar a sentir, perquè hi havia ordenacions, no? Es van ordenar quatre diaques aquí a la Catedral de Terrassa, i hi ha una frase que no té desperdici, que li diu el bisbe ho diu al sacerdot quan li dona la patena per celebrar l'Eucaristia, li diu, sí, li diu, rep l'ofrena del poble sant. Això és magnífic també, no? Perquè rep l'ofrena, és a dir, que el poble sant s'ofereix, no?, en l'Eucaristia també. El sacerdot pren aquesta ofrena en la patena i el calze i l'ofereix, juntament amb Crist, l'ofereix al Pare,
és l'ofrena de Jesucrist, l'ofrena de del poble sant i l'ofrena del mateix sacerdot, no? I diu així, no? Rep l'ofrena del poble sant per presentar-la a Déu. Després diu, viu el que celebres i configura la teva vida al misteri de la creu del Senyor. Aquesta és la frase final que volia que menció aquí, no? Configurar la nostra vida al misteri de la creu del Senyor. Com el Padre Pio, no? Que ja sabeu que ell tenia els estigmes i cada Eucaristia per ell era reproduir la passió del Senyor en cant propi, no? El sofriment que vivia el Padre Pio. En canvi, ell parlava de l'Eucaristia no com una cosa horrible, sinó com una cosa desitjable, com una cosa era el seu cel, perquè juntament amb el sofriment hi havia aquesta comunió intensíssima amb el Senyor. I l'Eucaristia, de fet, és això, no? Vull dir, en el Calvari sabem com Déu ens ha estimat, però en l'Eucaristia sabem com Déu ens estima, perquè és un sacrifici incruent, no? Sense sang en aquest moment, però que realment un sacrifici d'amor, un sacrifici d'entrega del Senyor. Llavors, nosaltres, com diu la Mare de Déu, aprenem a la contemplació de la passió del Senyor, de la seva creu, doncs aprenem a entendre com Jesús ens ha estimat. Us ha estimat fins a l'extrem, no? Diu el Senyor, no hi ha un amor més gran que el que dona la seva vida pels seus amics, no? I Sant Pau captarà això en seguida: el Senyor s'ha estimat, m'ha estimat i s'ha entregat per mi, no? El sentit de la creu de Jesús, que és una ofrena d'amor de Jesús, doncs al Pare, però també a nosaltres, no? I cada moment de la passió del Senyor podem anar descobrint aquest amor pel Senyor, humilment, pacientment, ha patit i ha sofert per amor, per la nostra salvació. Aquest és un misteri que se'ns ha de desvelar, se'ns ha de revelar, no? El sentit de la passió del Senyor, solament en la pregària, en la fe, doncs podem comprendre això, no? I aprendre a viure aquest perdó de Jesús que ens ofereix, aquest amor, en cada misteri de la passió del Senyor, no? Nosaltres resem els misteris de dolor en el rosari i contemplem cinc moments especialíssims que ens fan entrar, no? en aquest amor de Jesús per nosaltres. Podríem contemplar altres, no? Quan contemplem el Via Crucis són altres moments, les caigudes de Jesús, quan es troba amb la Verònica, etc, etc. Però que la passió és la contemplació, la crem de la crem, si voleu, on els sants han trobat la seva força, les seves delícies per viure la seva vida, no? I nosaltres, com a creients i doncs també en la creu hem de trobar aquesta contemplació, aquests moments d'estar amb el Senyor, aquests moments de comprendre l'amor i d'afegir-nos a l'amor de Jesús. És veritat que litúrgicament la creu no es medita molt al llarg de l'any, solament el Divendres Sant, el Diumenge de Rams, potser el dia de la Santa Creu, però en un altre aspecte. I per tant és bo que agafem la passió en altres moments, ja que és una part important de l'Evangeli, per poder doncs meditar-la, no? I després, la Mare de Déu també aquí ens diu, aquest missatge ens diu moltes coses, eh? No les podria dir totes, però aquest és el cor, no? De l'amor, un amor verdader que Jesús ens ensenya, com diu Sant Pau, no? La caritat és pacient, la caritat és bondadosa, la caritat doncs no sempre espera o suporta tot, la caritat és veraç, no? És verdadera, etc, etc, no? I llavors, en aquest missatge també ens parla del perdó, no? De poder perdonar i demanar perdó, perquè el perdó forma part de l'amor i de la passió del Senyor, perquè el Senyor va viure la seva passió perdonant, doncs en cada moment, no? Solament, per exemple, la flagel·lació, doncs el Senyor va viure perdonant els seus botxins, no? I a la creu doncs també ho expressa doncs amb una pregària demanant al Pare que ens perdoni. I en les ferides de Jesús, en cada una d'aquestes ferides hi ha l'amor, hi ha el perdó, i en les ferides de Jesús som guarits realment, com es diu el profeta Isaïes. Per això, després de l'adoració, demanem a Jesús, en els seus dolors, que ens vulgui curar també les nostres ferides, no? Doncs bé, en la passió del Senyor aprenem la humilitat en les ofenses, la humilitat en els menyspreus, la humilitat en les burles. Aprenem a compartir la creu amb el Senyor.
Sant Pau dirà, la carta als Filipenses, capítol 29, que la gràcia, el Senyor ens ha fet la gràcia no sols de creure en ell, sinó també de sofrir per ell, de sofrir amb ell. Llavors, hi ha aquest misteri de que estem invitats a incorporar-nos, a participar d'aquesta creu del Senyor i a portar la creu amb el Senyor, com va ser invitat al Cirineu. I això és forma part de la vida cristiana. No és que busquem la creu per buscar la creu, sinó que la creu hi és i la fe ens dona un sentit a aquesta creu per viure-la doncs, amb fortalesa, amb amor i buscant també al final aquesta vida entregada. I això vol dir que a cada moment, al llarg de la vida quotidiana, podem anar escollint aquest viure amb Crist la nostra vida. Perquè tots tenim una part de creu. Tots tenim una part de creu. I és, podeu fer esforços, si voleu, per viure sense creu. Però no podreu, perquè no es pot esquivar, no? Llavors, es tracta d'encarar-ho amb la gràcia de Déu i escollir a portar la creu en Jesús, no? I això també a través de moltes eleccions del nostre horari, encarar la nostra vida des d'aquesta perspectiva. Jo reconec que moltes vegades la nostra societat, les nostres famílies i tot, no hem estat educats a portar la creu de Crist. Se'ns ha estat educat vivint en un món occidental, se'ns ha estat educat a triomfar, se'ns ha estat educats al benestar, és la paraula que tots els polítics parlen, no? És el benestar, l'economia, els béns materials, la comoditat. Pues Jesús té un altre projecte, que és el bo, que és el de l'amor. Un amor que passa, com ens diu la Mare de Déu, doncs per la creu, no? I aquest és un projecte que hem d'anar descobrint al llarg de la nostra vida. Perquè és essencial que descobrim això, no? I perquè Jesús ens ho ha dit ell mateix, ens ha invitat a prendre la creu, no? A renunciar a nosaltres mateixos i a prendre la creu cada dia, no? I aquestes són paraules del Senyor central, que no existeix una espiritualitat cristiana solament pasqual, no existeix una espiritualitat cristiana solament a Nazaret, fent vida de família. L'espiritualitat cristiana és tot. És el misteri de la Pasqua, és el misteri de la creu, és el misteri de l'anunci del regne, és el misteri de l'encarnació, de la vida quotidiana. Un cristià viu tots aquests misteris units al Senyor. I la creu forma part dels misteris cristians, del qual no podem eludir-nos, no? Fixeu-vos que la Mare de Déu diu aquí que la nostra voluntat no estáis dispuestos a someter desde el amor vuestra voluntad a la voluntad de Dios. La veritat que aquest missatge és un missatge que la Mare de Déu parla clar. No podríem dir que no és una mare tova, no? Si mirar aquest missatge, no és una mare tova, no és una mare flonja, que no diu res, que ho passa tot, no? Sinó que és una mare ferma, des de l'amor, però ferma, dient la veritat, no? Diu, a veure, on teniu vosaltres la vostra voluntat? Ens pregunta, doncs, com n'és de gran el nostre amor. I ens invita a imitar a Jesús en el perdó, en viure com ell. I en aquest moment a sotmetre per amor la nostra voluntat a la voluntat de Déu, no? Llavors, aquest dematí he parlat també, però és l'escena aquesta de Jesús, a l'hora de Getsemaní, que es veu molt clarament on Jesús, en la voluntat humana, doncs es doblega, no? Que no es faci la meva voluntat, sinó la teva, no? I es renuncia a la nostra pròpia voluntat. Portar la creu, doncs, vol dir la necessitat que tenim de l'abnegació, que vol dir el negar-se a si mateix en allò que ens separa de Déu. I això no vol dir el que haguem d'anul·lar la nostra persona, no vol dir que ens haguem de despreciar, no vol dir que ens haguem d'odiar, sinó precisament la Mare de Déu diu amb amor, no? Diu sotmetre per amor la vostra voluntat a la voluntat de Déu. Perquè el cristianisme no és una religió, és la religió de l'amor, i no és la religió de la negació, que moltes vegades s'ha parlat sols de la negació, i l'important, el centre, és l'amor. L'amor verdader passa per aquest moment de renúncia d'un mateix, per disposar-nos
per sortir de nosaltres, per fer la voluntat del Senyor. L'espiritualitat cristiana és una espiritualitat d'alegria, perquè la Pasqua és el resultat de la passió i és una espiritualitat de vida, perquè Jesús ens porta la vida. Jo sóc la resurrecció i la vida. Qui ve a mi, no? Jo us porto la vida en abundància. I això és la veritat. Passa que ja l'amor s'ha de purificar i hem d'aprendre també a viure els sacrificis. A mi m'ha sorprès moltes vegades, molts dels missatges, que la Mare de Déu parla dels sacrificis. Diu fer sacrificis, no? Per amor. Amb amor oferiu sacrificis al Senyor. No? O sigui que és una invitació a trobar també aquest misteri de la creu, que aquests dies de Quaresma i de Passió i de la Setmana Santa, doncs viurem. A la Carta als Hebreus, capítol 12, ens diu: tingueu la mirada fixa en Jesús, que és també el que aquest missatge ens diu, no? Tingueu la mirada fixa en Jesús, que du a terme la fe i la porta a terme, no? I no us canseu en la lluita, que no vessa la sang en la vostra lluita contra el pecat, no? En la lluita contra allò que hi ha en nosaltres, que ha de ser transformat, que ha de ser purificat, que ha de ser, doncs, alliberat. El padre Slavsko, l'antic rector de Medjugorje, ja ara difunt, un llibre molt bonic que parla sobre l'amor i els missatges de la Mare de Déu sobre l'amor, diu que l'arrel de tots els nostres problemes i insatisfaccions és que no estem disposats per estimar. Que és una frase molt forta, de dir: escolta, tot el teu problema és que no estimes. No vinguis ara amb excuses, no? És que no estimes, i has de reconèixer el teu pecat. I bueno, doncs és entrar en el camí de l'amor i de la passió. Vaig acabant, perquè l'important avui també és la pregària que farem després, no? I, però fixeu-vos que ja us he dit això de la Quaresma, que us invito a llegir la passió, a meditar-la, i perquè és una escola d'amor verdader, ja ho he dit, no? I també a preguntar-nos això, no? On està el nostre amor, si realment estem seguint el Senyor en aquest camí de l'amor i si estem creixent en aquest amor verdader. Aquest missatge, també, hi ha un moment, al final, això també volia comentar-ho, que, com sempre, el dia 2, des de fa ja temps, la Mare de Déu demana, a través de la mitjana, que es pregui pels pastors, perquè a través del vostre dejuni i pregària us puguin guiar en l'amor, no? Això és el missatge que diu, no? I el tema del dejuni, que surt aquí també, és un tema clau per fer aquesta transformació interior. Precisament, jo sóc el que dic que el dejuni és la pedra d'ensopec de tots els missatges de la Mare de Medjugorje. És la clau de volta. Vosaltres sabeu la clau de volta del temps, no? Si veieu aquell arc, allà, acabant de l'arcada, és una pedra que, si treus aquella pedra, l'arc se'n va. Doncs la clau de volta és el dejuni, que unifica tot i que dona força a tot, a la pregària, a l'Eucaristia, a la vida, a tot, no? Llavors, aquí la Mare de Déu també ens parla del dejuni, i en aquest camí de la creu, precisament el dejuni és la invitació que la Mare de Déu ens fa per assumir aquesta dimensió de la creu, per assumir aquesta dimensió de la vida que té creu i de l'amor. I el dejuni és la pedagogia, el camí, la força que ens farà avançar en aquest camí de purificar la nostra voluntat, de renunciar a la nostra pròpia voluntat, de desapegar la nostra pròpia voluntat de tot allò que no és Déu, de tot allò que són capritxos, que són coses del món, o que són, doncs, els nostres desitjos, no? És alliberar-nos, alliberar la nostra voluntat, per la gràcia del dejuni, per fer-la dependent de Déu. Aquesta és l'operació quirúrgica, és aquesta, no? I això és una gràcia que no podem fer per les nostres forces, perquè la nostra voluntat està lligada. I per tant necessitem l'ajuda de la gràcia de Déu, que el dejuni ens aconsegueix, l'oració i el dejuni. Aquí, en aquest missatge, hi ha una cosa que parla dels capellans, dels pastors, perquè us ensenyen el camí de l'amor. L'altre dia
a internet el dia 21 de gener va sortir una entrevista que li feien a la Mirjana que parlava d'això i deia la clau, al meu entendre, de per què es demana la pregària als pastors. Diu, siento no poder darte más información sobre todo lo que Nuestra Señora ha estado preparando durante todos estos años, pero sí le puedo decir una cosa. Existe el tiempo que estamos viviendo ahora y otro que es el del triunfo del corazón de Nuestra Madre. Entre estos dos tiempos hay un puente y ese puente son nuestros sacerdotes. Por eso la Virgen insiste en orar tanto por ellos, porque ese puente debe ser muy fuerte para que pueda asegurarle a todo el mundo que puede pasar sobre él. Nuestra Señora dijo, con ellos voy a triunfar. I penso que aquí la mitjana desvela aquesta pregària insistent que la Mare de Déu ens demana pels pastors, perquè és el misteri de la mediació, del paper del sacerdoci en l'Església, que pues, ho diu molt clar, no? De dir, pues, és un pont de pontífers, no? Per fer de pont de la gràcia de Déu i perquè ens ensenyin a estimar. Pensava que moltes vegades pensava, ui, és que la Mare de Déu ho demana perquè els sacerdots són molt pecadors i... I potser sí, no sé, però aquí hi ha afina més, no? De dir, bueno, hi ha una funció, hi ha un pont, hi ha una intercessió que per poder-ho fer es necessita aquesta oració, aquesta intercessió. També per vèncer el mal. La Mare de Déu ha dit alguna vegada que és a través dels sacerdots que es venç el mal, a través de l'oració de tots, certament. Hi ha un misteri també que Déu ha posat en el sacerdoci i que potser cal no hem descobert del tot. Però és, en aquest sentit també ara, en aquest missatge, la Mare de Déu ens invita a consagrar-nos a Maria. De nou, aquest missatge, enmig de totes les coses que diu, que és com una balança de coses, no? Pues ens diu que, perquè tot això és molt difícil, no? Diu, consagreu-me els vostres cors i jo us guiaré. Sant Lluís Maria Guillem de Montfort sabeu que té aquest tractat de l'Eucaristia de devoció a la Mare de Déu i ell diu que aquest camí de consagració és el camí més curt, més fàcil per anar a Jesús. No? El camí de la consagració no ens treu la creu, però sí que ens fa possible, ens fa endolceix, ens fa doncs, un camí més fàcil per seguir amb el camí de Jesús a la creu. Maria va estar al peu de la creu i va estar també Sant Joan, i he dit, tinc aquesta teoria que vaig llegir en un llibre, que alguns m'heu sentit ja, que m'agrada molt, aquesta teoria de que no hi havia ningú apòstol al peu de la creu excepte Sant Joan. No? I que dic que Sant Joan va passar que va passar com els altres apòstols, que fugien, no? Que és el que ens passa a nosaltres, que fugim del sofriment i de la creu, tenim por. Però que mentre fugien, Joan es va trobar en el camí amb la Mare de Déu i la Mare de Déu el va animar a seguir el camí de la creu i per això Sant Joan estava al peu de la creu. Non vero, vero trovato, no ho sabem, no? Si va ser així, però és una associació molt maca de com la Mare de Déu ens acompanya, no? Fins al camí, al peu de la creu. Els que coneixeu Coll Sabadell, hi ha una cosa que potser no coneixeu i és una imatge que hi ha aquí en la sagristia que abans era l'antiga capella del Santíssim. Hi ha una imatge que us invito a mirar abans de marxar, ara no, perquè... Però és una imatge preciosa de la Pietat. Sabeu, la Pietat de Miquel Àngel que va fer aquest, com la mare agafa el cos de Jesús ja mort. No? Pues hi ha una imatge aquí, fantàstica, de com la Mare de Déu agafa el cos de Jesús i la Mare de Déu té la mirada absorta, no té la mirada normal, té la mirada de dir, de consternació, de superada, no? I bueno, aquest gest de la Mare de Déu
d'abraçar el cos de Jesús, jo el trobo magnífic, perquè és forma part de l'espiritualitat cristiana, no? Abraçar el cos ferit, abraçar les ferides de la humanitat, no? Abraçar lo feble, lo dèbil, lo pecador, és un gest absolutament, doncs, misericordiós, no? Abraçar el cos ferit de la humanitat, les ferides de la humanitat. I és molt bonic perquè Maria abraça el cos de Crist. I sabeu què és el cos de Crist? Sí, Sant Pau diu, el cap és Jesús i el cos és l'Església. I la Mare de Déu abraça el cos de Jesús com hi ha una abraçada de l'Església. Perquè és veritat que en la creu Jesús dona a la Mare de Déu, no?, aquesta maternitat nova, aquesta missió nova de prendre a casa seva el seu fill, no?, la humanitat, l'Església. I aquest gest de la Mare de Déu ja agafant el cos de Jesús, jo em sembla un gest profètic, no?, un gest d'una gran profunditat, que la Mare de Déu abraça l'Església, no?, el cos de Crist, és la Mare de l'Església. És molt bonic, és molt bonic, molt bonic. I bé, us invito després a mirar la imatge aquesta que us agradarà molt, no? Doncs bé, jo amb aquest missatge, doncs ara anirem amb el Senyor. Què ens el faci entendre? Què ens doni ganes d'estimar? Què ens doni l'impuls, el desig de no tenir por al sofriment, de no tenir por a les coses dures, de no tenir por a la creu. La creu és tot allò que ens costa, tot allò que ens és difícil. Ara hi ha un autor que distingia el que és la creu i el que és la passió. És una observació maca, també. I amb això acabo. Deia, la creu és tot allò que ens és difícil, que ens costa, no? Tot l'esforç per aconseguir les coses bones. Per exemple, si t'has de treure una carrera, has d'estudiar, això demana un esforç, moltes renúncies, un atleta, per exemple, si vol triomfar, un muntanyenc, no? Doncs si vol arribar al pic, ha de fer un gran esforç, s'ha de renunciar a moltes coses, i es podria dir que és la creu, una creu que porta a un objectiu bo, a una cosa bona, a una meta, no? I té un sentit dintre del que cap aquest esforç, doncs té un sentit, o un càstig, no? De dir, bueno, jo castigo el meu fill, però és per un fill, a fi de bé, no? Ah, per què? Perquè agafi el camí bo, no? És el sofriment que porta fruit, en el sentit que l'entenem i bueno. En canvi, deia aquest autor que la passió és aquella part de sofriment que no entenem. Per exemple, una enfermedad, una mort. De dir, bueno, és un dolor que a nivell humà no el comprenem, no? I la creu de Crist està en aquest nivell. I, bueno, la passió de Crist, que ell era innocent, era just, no? I va patir tot això, i bueno, sabem després que és per la nostra salvació, per la resurrecció, per la vida eterna, tot, no? Però hi ha aquest misteri que quan ens toca, a vegades, hi ha uns sofriments que no entenem i que, per tant, ens rebel·lem i que ens costa acceptar, però que és la passió que sols podem abraçar si el Senyor ens entén que és la seva voluntat, que no podem fugir, que hem d'abraçar amb amor. Bé, jo, gràcies al Senyor per aquest missatge també, tot i que és un missatge, com ens diu, doncs dur, que la Mare de Déu ens invita a l'amor verdader, perquè hi ha un amor fals, un amor fluix, un amor sense solera, i bueno, doncs estem invitats a la maduresa, estem invitats a fer passos endavant, estem invitats a la solidesa, a la nostra decisió d'estimar el Senyor, de seguir-lo, a la nostra decisió de construir església, de construir comunitat, de construir comunió. Estem convidats pel Senyor a recórrer aquest camí de l'amor. Donem gràcies al Senyor i la mateixa Verge acaba dient, us en dono gràcies, no? Us en dono gràcies pel vostre amor, us dono gràcies per la vostra pregària pels pastors, per la vostra dejuni pels pastors, us dono gràcies per perdonar, us dono gràcies per demanar perdó, us dono gràcies
Mare de Déu, donar gràcies per tot aquest camí que anem fent.